Volem reclamar 4 coses. L'aturada immediata de tots els processos selectius que impliquen places ocupades per interines. Que s'aturin ja! La fixesa com a única solució per a la temporalitat. La fixesa com a única solució per a la precarietat que vivim. La fixesa com a única solució per als anys que fa que estem treballant sense tindre els mateixos drets que els nostres companys, fent la mateixa feina. Volem que s'internalitzen els serveis que per sistema s'han anat externalitzant per a després dir que nosaltres sobrem. I volem que s'amplien els drets per a tota la ciutadania, perquè en definitiva, a cada externalització, a cada privatització, perdem totes i perdem les interines. Si no ens volen fer fixes, per què és? Perquè volen seguir externalitzant, perquè volen seguir privatitzant i perquè el perdem totes cada vegada que ells fan els seus pactes. No a l'etiquetazo, no a que ens mantinguin precàries. Se s'aturin els processos selectius ja.